Benvinguts a Egipte. Piràmides. Les piràmides eren tombes on s'enterraven els faraons. Sarcòfag. Són recipients que contenen cadàvers. Mòmia. La paraula mòmia ve del llatí múmia. Camell. Els camells poden viure durant alguns dies sense prendre aigua. Faraó. El faraó representava el grau més alt de la piràmide social. Gat. Els gats es consideraven sagrats. Nefertiti, que significa la bellesa ha arribat. Anubis va ser un dels déus més relacionats amb el món de la mort en el món egipci. Horus. Els egipcis pensaven que el sol era el seu ull dret i la lluna l'esquerra. Escarbat. Va ser un amulet de vida i de poder. Jeroglífic. Era un sistema d'escriptura inventat pels egipcis. Esfinx. Representava la força i la sabidoria del rei.